la maqueta d'incendis. Incendis és moltes coses. Aquí vaig conèixer la meva dona Bueno, i tinc dos fills, un es diu Anton i l'altre es diu Joana. Antoine i Genan. Hi ha un moment que és l'inici d'una història i quan comences no saps exactament què està a punt de passar. Han entrat els camps. Ganivets, granades... Saben que la vida és allà. No veus com està en guàrdia? La paraula filla! Sempre t'estimaré. Ara que estem junts, tot va millor. heu obert el sobre. Heu trencat el silenci.